La troballa es va fer ahir a darrera hora de la tarda, a la zona documentada com a fossa comuna del cementiri vell d'Eivissa. Les exhumacions van començar el passat 8 de novembre i les darreres pluges n'havien complicat les feines. A 3 dies per concloure la campanya i havent cercat fins a 4 punts diferents, entre ells el passadís central i la part no catòlica, l'esforç ha tingut recompensa. El fet que fos tal dia com ahir, 20 de novembre, bé, el vaig interpretar com un acte de justícia poètica i per tant crec que bé, encara que sigui 80 anys tard, hem trobat algunes de les persones que varen ser assassinades i represaliades i mal enterrades en fosses comunes en aquest cementiri. Les restes pertanyen a 2 persones. Per una banda, s'ha trobat un esquelet gairebé complet i per l'altra, un crani amb mandíbula, que podrien ser de víctimes de la repressió franquista. També s'ha trobat una bala de Mauser datada del 1934. Parece que son 2 personas, diríamos 2 varones, aunque esto habrá de ser confirmado en el estudio de laboratorio, que fueron enterradas a la vez. Están de cúbito supino, enterradas boca arriba, no tienen ataúd. Y ambas presentan en el cráneo signos de trauma perimortem y orificios de entrada y de salida compatibles con el paso de proyectil de arma de fuego. El següent pas serà l'estudi de les restes a laboratori per intentar identificar-les i si els indicis ho requereixen iniciar la tramitació per una segona campanya d'exhumació a la zona dels murs antics per continuar cercant les fins a 75 víctimes executades al cementiri vell d'Eivissa.